La frenada de la caiguda de las vendas a los comercios de la ciudad l'últim trimestre fa augurar bons resultats per la campanya d'estiu. Es la principal conclusión de l'indicador de comercio de Barcelona, un informe que recull la opinión de 500 comercios de la ciudad. El primer sector en el que ya se ha notat una lleugera remontada es en el de la alimentación. Estem pràcticament casi bé a zero, ni creixement ni de creixement. Y aquí doncs, això confirma la curva que va tenint, que esperem doncs, que en els pròxims trimestres ja puguin tindre un resultat positiu a l'evolució de les vendes als nostres comerços. Els resultats de la primera setmana de rebaixes d'estiu són positius, amb una lleugera millora de les vendes respecte al mateix període de l'any passat. La tendència, però, és continuar repartint els descomptes i les promocions al llarg de l'any. Pel que fa a la nova regulació d'horaris comercials, que permet obrir tots els diumenges de 10 del matí a 6 de la tarda, des de l'1 de juliol al 15 de setembre, l'Ajuntament de Barcelona ha recalcat que es treballarà pel correcte compliment. Haurem de mirar si hem de fer algun reforç a nivell comunicatiu per part dels propis eixos i per part propi de l'Ajuntament, més enllà dels anuncis que s'han realitzat i de les comunicacions que fins al moment s'han fet. Aquesta mesura es dirigeix principalment als turistes que visiten el centre de la ciutat i l'afectació sobre la demanda interna i els hàbits dels consumidors locals ha de ser mínima.